Molt bona tarda i benvinguts a la Rotonda una setmana més. Ja saben que la Rotonda col·labora amb la Federació Andorrana de Persones amb Discapacitat i avui parlem de l'Alzheimer. I ho fem amb Lluís Samper, vocal de l'Associació Andorrana per la Malaltia de l'Alzheimer. Molt bona tarda, Lluís. Bona tarda i gràcies per convidar-nos. I també tenim aquí el seu president, Pere Valls. Moltes gràcies, Rosa, per convidar-nos. Doncs en uns moments parlem de l'Alzheimer, avui però també de l'Alzheimer. Hem fet un extret d'una conferència que hi va haver al novembre aquí a Andorra, on, entre d'altres, va parlar Albert Lledó de l'Hospital Clínic de Barcelona. De malalties neurodegeneratives n'hi ha moltes. A part de les malalties neurodegeneratives també hi ha altres etiologies que causen demència. I una miqueta la primera i la més freqüent és la malaltia d'Alzheimer. Aquesta és una malaltia, evidentment, com tots sabeu, que és la malaltia neurodegenerativa més freqüent que afecta els països desenvolupats. A mesura que l'edat augmenta, la prevalència d'aquesta malaltia també és molt més elevada, així per sota dels 65 anys el percentatge no arribaria a l'1% de les persones i per sobre de 85-90 anys aquest percentatge pot ser un percentatge tan astronòmic com un 30% de les persones. Aquella part que us deia de l'hipocamp és la zona en què hi ha l'atròfia més important i quan ho mirem amb el microscopi, és a dir, mirem a veure què és el que hi ha en aquell cervell, veiem que bàsicament hi ha dipòsits de la proteïna amiloide que farà que les neurones vagin perdent funció i finalment morin. És una malaltia evolutiva que el que avui t'ha anat bé, demà no et anirà bé. És impossible que un familiar pugui ell sol portar endavant tot el que representa cuidar el seu familiar o el seu ésser estimat amb una demència. És una malaltia molt discapacitant, que provoca molta dependència. No és la segona que provoca més discapacitat després de la ceguera. Doncs bé, vèiem una mica el plantejament del que és la malaltia, com afecta no només al malalt, sinó també als familiars. De tot plegat n'anirem parlant al llarg d'aquesta estona amb el Lluís i el Pere, però primer de tot el que us vull demanar, perquè sé que teniu casos molt de props, què passa quan a la família es diagnostica un cas d'Alzheimer? Bueno, doncs jo et podria dir, des de l'experiència personal i des de l'experiència dels companys que estem a la Junta, que si tots tenim una persona afectada per l'enfermetat i d'altres persones de l'associació que ho estem vivint dia a dia, és un canvi radical en tots els conceptes que tu fins a aquest moment a la teva vida la tenies plantejada. És un gir de 180 graus, és un gir que tot passa i tot gira envoltant del malalt, i la teva vida deixa de ser teva per convertir-te, perquè la dependència d'aquesta persona és de tal necessitat i és de tal magnitud, que tu has d'organitzar-te la teva vida a la vida que té aquest malalt, no? I això costa molt d'assimilar. És un tema en el qual moltes persones els hi ha costat molt i els hi costa i es troben en situacions llavors que més aviat es troben en un rebuig, no? Però això només requereix molt de carinyo, molt d'enteniment, molt de posar-te en la pell d'aquesta persona que normalment, en el meu cas, estem 35 anys junts, des dels 18 anyets. Imagina el que em suposen a mi, que et fas plantejaments de que en tens 50 i pico ja i que vas pensant, arribarà la jubilació i què faràs i què deixarem de fer i ja després no es tocarà, tot això s'acaba. S'acaba amb una malaltia com la meva dona precoç. Si una cosa és un padrí amb 80-85 anys, com deia el doctor Lledó, que és el doctor de la meva senyora, i que és un tema en el qual la malaltia també avança molt més lentament que no passa amb un tema com la meva dona, que li comença als 51 anys, que llavors això va molt més ràpid, no? La vida canvia, Rosa, als 180 graus. Lluís, hi ha un pas previ que és adonar-se que hi ha alguna cosa que no funciona i aquesta visita al metge, no? Bé, jo el que recomanaria a totes aquelles persones que vegin que algun familiar comença a oblidar-se molt de les coses, no sap trobar el domicili, que busquin un especialista
que és difícil el diagnòstic, però un bon diagnòstic és molt important, sobretot en aquesta etapa precoç, perquè el que es pot fer llavors és ralentir una mica l'abans de la malaltia amb teràpies ocupacionals, amb un munt de coses que es poden fer. En un primer estatge de la malaltia, parlava a Lluís d'aquestes teràpies que es poden fer. Quins recursos tenim? Què fem? Bueno, hem de començar, Rosa, per entendre que a finals d'any 2014 cap de les proves científiques i tota la recerca científica que hi ha hagut sobre intentar ni tan sols aturar l'enfermetat ha donat cap resultat positiu. És a dir, estem davant d'una enfermetat en la qual no hi ha cap fàrmac que ni tan sols pugui aturar aquesta enfermetat. Per tant, com deia bé el Lluís, l'única solució que tenen aquests malalts és unes teràpies ocupacionals, tindre sobretot les persones, tant les persones si es volen cuidar o volen ser cuidades a dintre de casa seva, com aquelles que opten per entrar dintre d'un espai que els puguin ajudar, amb persones en formació. Si aquestes persones no tenen la formació necessària, a aquest malalt no se li pot retardar el seu procediment. Per què? Perquè ells l'únic que poden fer és a base d'exercitar molt i cada dia la memòria i recordar tot allò que amb ells han viscut i que els hi ha estat bé, és el que els ajuda a poder ralentir, no parlo de curar ni parlo d'aturar, parlo de ralentir l'enfermetat. I ara mateix, aquí a Andorra, no sé si hi ha algun lloc o s'ha de fer a través d'un privat, aquest tipus de teràpies. Com ens hem d'imaginar? Què hem de fer? Bueno, aquí ve una miqueta el tema nostre que fa des del mes de novembre, precisament, amb això que hem vist d'aquesta ponència que vam fer del doctor Albert Lledó, que va vindre també l'Eulàlia Cucurella com a Fundació Alzheimer de Catalunya, que va vindre la Pou de Vida de la Fundació Pasqual Maragall, que la Sandra, que l'hem vista, que va vindre també un representant de l'Associació de Familiars d'Alzheimer de Barcelona, que és l'associació més gran que hi ha a Barcelona, que engloba totes les associacions més petites que n'hi ha. Doncs ells el que veuen i el que tu vas veient, que l'única solució que tens i l'única manera que pots fer les coses és una miqueta el mirall que ells ens van oferir. A Andorra no tenim absolutament res. És a dir, nosaltres tenim el Cedre, que és un dels llocs en els quals n'hi ha uns 25-27 malalts que estan alguns institucionalitzats, altres de centre de dia, uns altres 22 o 23 pacients que estan a Sant Vicenç d'Enclà, la majoria institucionalitzats, perquè el centre de dia de Sant Vicenç no és ni de bon tros tampoc el del Cedre, tot i que el del Cedre tampoc funciona, que això podem parlar si vols una miqueta més endavant, i després tindríem Clara Rabassa amb un percentatge molt petit. On estan realment les persones que tenen Alzheimer és a casa seva. El gran gruix de persones estan a dintre de casa seva i, per tant, es necessiten persones adequades, formades i que estiguin preparades per poder ajudar amb aquests malalts. Si no, perquè tenen una gran dependència, és que és una persona que per si sola no pot fer la seva vida normal. És a dir, ells necessiten, des del moment que es lleven fins a l'hora que se'n van a dormir, ho necessiten tot. Fa uns dies en parlàvem, d'aquestes formacions que s'estan preparant, que ben aviat començaran. Quin és l'objectiu d'aquestes formacions, Lluís? Contesto jo? Sí. L'objectiu d'aquestes formacions és, sobretot, ajudar les famílies a rebre aquest impacte i saber què han de fer des del primer moment en què han de tractar, i sobretot em refereixo al cuidador principal, perquè sempre hi ha un cuidador principal. Perquè ho entenguem i perquè ho entenguin des de casa, perquè clar, diem, aquesta gent, aquests malalts necessiten una persona perquè acaben depenent que una persona els atengui, però per què? Els ha d'atendre per totes les necessitats diàries en general. Dependrà, clar, del grau que hagi avançat la malaltia, però en els estadis finals perquè són persones que es desorienten, que obliden com fer les coses. Sí, i no reconeixen a qui tenen a la vora, no saben fer servir els estris de la casa ni vestir-se. Llavors necessiten integralment que algú estigui pendent d'ells. Això jo crec que la Convenció de Nacions Unides
ho resol. Aquí no em vull anticipar a les lleis del país, però en el futur segurament veurem la figura de la persona assistent, de la persona dependent, perquè tant que es pugui, jo crec que hem de procurar que la gent romanguin en el seu entorn afectiu. De fet, el Col·legi d'Infermeres ho ha dit alguna vegada, que a elles els agradaria poder anar més enllà i obrir un camp en les aplicacions de la seva formació i poder incloure's en aquesta figura, per exemple. Clar, Rosa, mira, nosaltres, com et deia, a finals després de novembre, primers de desembre, nosaltres hem fet un projecte de país. Nosaltres hem presentat un projecte de país en el qual ho hem presentat a la universitat, ho hem presentat al Ministeri de Salut i Benestar, ens vam reunir amb el cap de govern, amb el senyor Toni Martí, ens hem reunit amb el representant del copríncep francès, el senyor Pascal Escande. Fa pocs dies amb en Lluís ens vam reunir amb el copríncep també mossèn Vives, ens vam estar parlant de tot aquest tema. Per què? Perquè nosaltres entenem que això no és una sol·licitud que fa 4 familiars que tenim un problema d'uns malalts puntuals i que necessitem un centre de dia, que és el que nosaltres... De quants malalts estaríem parlant ara mateix aquí a Andorra? Jo vaig ser molt prudent, perquè les dades que jo vaig donar i que tothom em pregunta d'on te les he tretes, perquè esclar, nosaltres a Andorra el problema més greu que tenim inclús nosaltres, ja parlo no solament com a president de l'associació, sinó com a president de la Federació d'Associacions, és que no tenim cap cens de cap tipus de malaltia. Per tant, llavors és molt complex poder a vegades fer les coses amb la justa mesura i adequar les eines que puguem necessitar amb aquest tipus de gent. Nosaltres vam treure una miqueta d'aquestes dades que us he començat a donar a nivell de la gent que està institucionalitzada o de centre de dia dels llocs públics, però des dels SATs, des dels comuns, gent que coneixem, que treballen i que fan una tasca incommiable, en el qual ells saben que les persones que ells cada dia es aixequen, ajuden a aixecar-se, a vestir-se i a posar-los en marxa, vam poder treure un estret de que podríem estar parlant d'unes 150 persones que podien tindre la malaltia. La qual cosa dona raó de ser, enteneu, pel fet que es pugui tenir un centre de dia on acollir part d'aquestes persones. Perquè va haver-hi una persona també que està molt vinculada amb aquest tema que m'han dit, Pere, va ser molt generós. Dic, per què? Diu, perquè jo ja tenia alguna altra estimació feta de temps enrere que podríem estar parlant de que passessin de les 300 persones. Per això amb els cursos de formació que parlava en Lluís, que nosaltres hem presentat 3 tipus de cursos de formació. Per què venen aquests cursos de formació fets per l'associació? Perquè l'acord que vam fer amb la universitat de poder muntar un postgrau o un màster o una diplomatura precisament per l'escola d'infermeria, per tots aquests nois i noies, i no tant nois i noies perquè hi ha de totes les edats, que treuen el batxilor d'infermeria i alguns també que poguessin treure el batxilor de ciències d'educació, poguessin fer aquest tipus de postgrau per poder-se ells especialitzar en els problemes neurodegeneratius. I matàvem 2 pardals d'una tirada. Per un cantó era que podien donar sortida laboral a totes aquestes persones que només es quedaven amb el títol d'infermeria, i per un altre que no tenim personal adequat a aquests llocs públics, diguem-ne, per poder atendre, no? Aleshores, això ens va portar que vam tenir una reunió també amb la senyora ministra, la senyora Rosa Sunyer, i vam parlar i vam acordar que ens reuniríem inclús amb l'Institut de Formació Professional, perquè ells fan uns mòduls de socioeducatius i sociosanitaris en el qual podíem incloure això, no? Però clar, veient que això amb les eleccions això s'ha quedat totalment aturat, nosaltres vam dir, i ho vam dir-ho públicament i ho vam dir-ho als mitjans de comunicació, que els nostres malalts malauradament no poden votar. La majoria d'ells no tenen la capacitat de raciocini ara, no? I per això hem fet aquests cursos de formació, Rosa. I un dels cursos de formació importants, bàsicament tots 3 són molt importants, un d'ells va dirigit precisament als cuidadors professionals i estem en negociacions entre la Fundació Crèdit Andorrà i amb el que és la pròpia universitat, perquè un d'aquests cursos que ja vam presentar i ho vam presentar en premsa també que faríem, el de formadors professionals el poguessin fer a través de la universitat. Hi ha un altre recolzament, un altre suport molt important en l'associació i amb els vincles que teniu amb xarxes més enllà d'Andorra, que és la Fundació Pasqual Maragall, que recordem l'expresident de la Generalitat de Catalunya i també alcalde de Barcelona, un dia va decidir fer públic que no és fàcil i no és molt habitual, que patia Alzheimer.
Enlloc no està escrit que aquesta malaltia hagi de ser invencible. Jo no em vull deixar doblegar per la malaltia, quedar-me paradet a casa meva sense poder-me llorar. No. ¿Te acuerdas de las 3 palabras que te he dicho? Després de ser alcalde de Barcelona entre 1982 i 1997 i president de la Generalitat de Catalunya entre 2003 i 2006, fa poc més de 7 anys que Pasqual Maragall va declarar que patia un principi d'Alzheimer, un testimoni que es recull en el documental Bicicleta, Cullera, Poma. Se li va detectar mesos després que acabés el mandat de president de la Generalitat de Catalunya. Anteriorment, recordem, va ser alcalde de la ciutat de Barcelona en un període que serà recordat pels Jocs Olímpics. Com m'agradaria que fos aquesta pel·lícula? Divertida, tu, hòstia. Divertida, interessant. El 2008, impulsada per ell mateix, es va crear la Fundació Pasqual Maragall, que promou la investigació científica per la prevenció i el tractament d'aquesta malaltia i d'altres de relacionades. Una via per lluitar contra una malaltia encara molt desconeguda i per la qual encara no hi ha cura, però, com diu el mateix Maragall, enlloc està escrit que sigui invencible. Maragall will die the minute his memories are gone. His body will be there, but his brain is gone. Bé, doncs una lluita que, com moltes d'altres, es continuen sense descans per algun dia trobar un punt de llum que porti una mica de solució a tot plegat. Quin és el paper de la Fundació Maragall aquí a Andorra, Lluís? Bé, aquí a Andorra, la Fundació Maragall, nosaltres hi hem col·laborat amb ells econòmicament. No fa tants anys es va fer una subhasta d'uns quadros i els diners van anar destinats a la Fundació Maragall perquè nosaltres, per si sols, però nosaltres sols no podem fer investigació. Llavors nosaltres ens hem d'afegir amb algun centre més important que el nostre en aquest aspecte. En el futur potser aquí també en tindrem d'investigació, perquè ara amb totes aquestes tecnologies de la nanotecnologia s'estan fent investigació aquí a Andorra i segurament tindrem marcadors que previndran en el futur l'Alzheimer. Es podrà veure en les seves fases més incipients, cosa que ara no es fa. Jo sóc molt optimista en aquest aspecte, sobretot amb la ciència, que evoluciona molt més ràpida que el pensament. Per complementar el que diu el Lluís, que és així tal com ell ho manifesta, no? Us podria també comentar que en el seu moment, quan el Pasqual Maragall va vindre a fer la presentació aquí a Andorra de la pel·lícula aquesta i es va fer a través de la nostra associació, es va fer la subhasta de quadros i tal, es va crear una associació a Andorra que es diu Associació d'Amics de la Fundació Pasqual Maragall. Aquesta associació va estar fomentada, presentada, recolzada, com vulguem dir-ho, no sé ben bé com va anar el tema, però per l'AF, per l'empresa familiar andorrana, en la qual nosaltres ens vam posar ara no fa masses mesos en contacte amb ells, perquè nosaltres estem, com la nostra associació està en contacte permanent amb la Fundació Pasqual Maragall i volíem signar uns acords de col·laboració, perquè una de les coses del centre de dia és que si ells veuen que nosaltres fem les coses amb seny i fem les coses com normalment s'han de fer, i és el que nosaltres estem aquí reivindicant, ells inclús apostaven la possibilitat d'enviar algú aquí per poder fer aquesta recerca, que algú dels nostres es pogués acoplar. Llavors hem tingut ara fa pocs dies una trucada d'un dels responsables de l'associació d'Amics de la Fundació Pasqual Maragall, en el qual, veient que nosaltres estàvem amb aquesta espenta total i aquest tirar endavant el que és l'associació i el que és el projecte que hem presentat, ens han ofert i nosaltres hem acceptat de fer-nos responsables d'aquesta associació. I llavors a nosaltres com a associació AMMA ens serà molt vàlida tindre aquesta associació integrada dintre de la nostra, perquè ens ajudarà que aquests contractes de col·laboració que ja es havien iniciat en el seu moment els puguem nosaltres continuar i ampliar, que seria aquesta la jugada. I en aquest sentit, de quina manera arribaria la posada en marxa o es podria començar ja a parlar sobre paper d'aquest centre de dia que tant temps heu reivindicat? Bueno, amb el tema li comento jo una miqueta, Lluís. Nosaltres, quan vam fer el projecte de país, nosaltres vam dir, vist el problema tan greu que tenim amb el CEDRA, que és un problema en el qual jo sé que no agrada... Més que res és per veure la vinculació de la Fundació, com dèieu ara, amb el centre. Ho veuràs. Aviam, esclar, tot això va una miqueta tot això lligat, no? És a dir, aquí el problema que hi ha... Nosaltres som un país petit, Rosa, i això ens passa quan en parlem a nivell també professional, també ens trobem moltes vegades que no tothom que nosaltres ens adrecem a voler a treballar
treballar amb ells o que ells treballen amb nosaltres, no tothom està disposat. Sí, sempre ens miren amb una perspectiva, no? Gràcies a Déu no és la majoria, però n'hi ha aquest tema. Doncs amb el tema nostre passa exactament el mateix. La Fundació Pasqual Maragall, què veu? Veu per un cantó en el qual es va iniciar aquesta proposta que els va semblar superextraordinària que es muntés aquesta associació aquí, però es veu que es dilueix fins a tal punt que res dels pactes que havien arribat a un acord no estigui res endavant. Clar, nosaltres a reactivar, a entrar nosaltres a la nova Junta, reactivar aquesta associació nostra que també havia quedat molt minsa, havia quedat pràcticament 4 anys totalment esturada, no? Després d'una bona tasca, que es van fer moltes coses, no? I que jo portava aquí precisament un dels documents que es van presentar en el seu moment i que se'ns va refusar per part del govern, no? Llavors nosaltres vam dir, nosaltres amb aquesta proposta què comencem? Comencem per la formació, perquè si comencem pel centre de dia serà molt més complicat, és a dir, llavors tindrem un altre centre en el qual no tindrem. Llavors la Fundació Pasqual Maragall, amb els tractes que nosaltres hi tenim i amb el que parlem cada dia o tot sovint amb ells, és si vosaltres arribeu a fer forta la vostra associació i aconseguiu els mínims que nosaltres requerim perquè puguem tindre-us en compte, nosaltres podem donar aquest recolzament i podríem col·laborar inclús en aquest moment de recerca, cosa que li vaig fer Salvador al propi cap de govern, el senyor Toni Martí. Hem de parlar de coses monetàries, hem de parlar perquè entenguem fins on arriba la Fundació en el cas d'implicar-se en aquest cas. Ells busquen diners, això no ens hem d'equivocar. Ells són una fundació única i exclusivament de recerca. Ells el que buscaven aquí era una sèrie que la mateixa associació d'amics de la Fundació busquessin unes persones, busquessin unes famílies amb un cert poder adquisitiu, no ens hem d'enganyar, en el qual tinguessin malalts o hagin tingut malalts de la pròpia malaltia i que volguessin col·laborar desinteressadament amb el projecte. A canvi d'això, en el seu moment no se'ls va oferir, no se'ls va demanar res, en canvi, no? Nosaltres hem anat una miqueta més enllà i hem dit, sí, nosaltres podem intentar fer això que no s'ha fet, però nosaltres volem que vosaltres hi participeu amb nosaltres. I això en què s'ha de fer? Amb un conveni. Si no es fa un conveni de col·laboració, això quedaria només en paraules, com és el que ha passat ara, i per això s'ha quedat tot aturat. Bé, hem d'anar acabant. Només dir que el 21 de setembre és el Dia Internacional de l'Alzheimer. Molt breument, digueu-me què és el que us agradaria celebrar aquell dia, Lluís. Bé, celebrar que cada dia hi ha més gent a l'associació que s'impliquen i que no solament paguen la quota de final d'any, sinó que venen i d'una manera proactiva col·laboren, han fet tallers d'ajuda mútua que són molt útils en aquest àmbit, participen en els tallers que a vegades ens subvencionen els bancs, uns tallers també molt interessants. Jo personalment he participat en un parell d'ells i he tret coneixements molt importants que em van servir molt a nivell com a totes les persones. O sigui, la qüestió de celebrar seria que continuéssiu tenint aquests suports. Pere, tu què t'agradaria celebrar aquell dia? Bueno, doncs nosaltres, com no pot ser d'una altra manera, que es pogués coincidir una data tan significativa com nosaltres, com una celebració del Dia de l'Alzheimer, en què es pogués trobar un fàrmac que tan sols pogués aturar l'enfermetat. Ja no diem que la curi, sinó que la faci, no? I per això el tema de les recerques internacionals, perquè la Fundació Pasqual Maragall volen ser capdavanters amb això, però que penseu que n'hi ha moltes al món que ja estan fent-ho, estem esperant aquest moment de poder-ho fer. Si em permès només en 2 segons et voldria fer una crida a tota la societat andorrana, en el qual, si algú vol participar, vol informar-se i vol saber què fem i com ho fem i de quina manera, i que tenen algun familiar i no volen estar associats però volen estar participatius, s'adrecin al telèfon de la FAT, que és el 821-345, de cara que nosaltres els hi puguem donar la informació suficient i es puguin apuntar amb aquests cursos gratuïts, que de moment són gratuïts, per poder ajudar els seus malalts. Doncs bé, queda dit 821-345, el nom de l'Associació per a Malalts d'Alzheimer. Lluís, Pere, moltes gràcies per haver vingut a la Rotonda, que hi hagi molta sort i que aquests convenis tirin tots endavant. I nosaltres